i bon dia tingueu tots. Aviam, estem contents que vingui el nostre senyor alcalde, també estem contents que vingui la directora dels serveis territorials de benestar social i família i Girona, la senyora Montserrat Roca, la directora local de la Caixa, la senyora Maria Rosa Arrieta, i també el subdirector de la Caixa, el senyor David, i el vicepresident del Consell Consultiu de la Gent Gran, el senyor Josep Maria Bosch. Excusem els convidats que no han pogut venir. Havíem convidat també el senador Claries. El senyor Claries era un amic nostre de la llar de jubilats, una relació que va obrir Josep Maria Bosch quan era director general d'Acció Cívica, ja anys ja. I llavors cada any sempre l'hem convidat. Quan era diputat també havia vingut a acompanyar alguna vegada. I sempre li passem invitació i, està clar, els seus compromisos no ha pogut venir. També el senyor Joan Garriga, president del Consell Consultiu, que no ha pogut venir, que estava convidat, i el senyor Manel Rollo, que és de la Fundació La Caixa, que és el nostre gestor a Girona, que també tenim relació. Per sort tenim la representació de La Caixa aquí. Voldria fer una menció especial a una persona que per la nostra associació és molt admirada i estimada. El nostre director del taller de teatre i infantil de Calcic, en Daniel Martí i Juny. On estàs, Daniel? En Daniel Martí i Juny sentim una admiració també per ell i també els pares que els han confiat els seus fills i que han tingut l'oportunitat d'aprendre la cultura del teatre i estimar el teatre. En Daniel, cada any en aquesta nostra festa, junt amb la Carme Vinyes i la seva germana la Marta, ens recitaven un escollit de versos. Avui només gaudirem de la Marta. La Carme està molt enfeinada en fer de portaveu en aquest acte social i en Daniel està de baixa, convalescent d'una intervenció quirúrgica. Per sort, se'n surt molt airosament bé. La Carme i la Marta han preparat també una actuació del grup del taller de teatre que després ja ens la presentaran. I per tant felicitem aquest equip del taller de teatre perquè tot i la dolència d'en Daniel, les seves col·laboradores, Carme i Marta, tornen a emprendre el 18è taller de teatre infantil. I això per l'associació ho considerem de molt de mèrit. Daniel, et desitjo una bona recuperació de la teva salut i moltes gràcies a tot l'equip i a tu especialment. Un aplaudiment per Daniel. Bé, tornem a ser la festa de la gent gran, festa extensiva als socis i les persones de la nostra vila que enguany celebren els seus 85 anys de vida. Alguns els han fet, els altres encara els han de fer, no s'ha acabat l'any encara. I que gràcies al patrocini de l'Ajunt Econòmic, de l'Ajuntament, de la Caixa, la pròpia associació i la col·laboració econòmica de la Font del Regàs, organitzem i celebrem avui des del 2004, o sigui que ja fa 10 anys que ho fem. Ja són 10 anys que durant un dia com aquesta trobada procurem aportar una mica d'il·lusió en aquest grup de 85 anys que bonament participen en aquesta diada i això ens encoratja a continuar sempre que els ajuts i mitjans econòmics ens ho permetin. S'ha de dir tot. Les persones previstes homenatjar enguany n'eren 33, però les circumstàncies i motius de salut i personal de cadascú, que naturalment comprenem i respectem, ha resultat que només han pogut acceptar 9 persones. Aquestes persones són en Manel Ferrés i Vilafort, la Dolors Masó i Iglesias, en Rafael Caral i Puntí, la Margarita Taverner i Aliguer, la Marta Ferrer i Mas Ferrer, la Montserrat Auledes i Cony, en Feliu Cominal i Garriga, la Josepa Arimany i Pagès, la filla de Juncal, i la Núria Canaleta i Riquet. També havia acceptat venir en Josep Tomàs i Segura, que tothom coneixeu per en Ramallets. Però la malaltia de la seva muller, que la van tingar d'ingressar a última hora, no li ha sigut possible venir. A tots us felicitem, no només per ser avui aquí, sinó també per l'edat aconseguida. Felicitació que també fem extensiva pels que no els ha estat possible participar en aquesta diada social i que pugueu continuar gaudint de molts més anys de vida, en salut i amb les respectives famílies i que tots ho puguem veure. Ja acabo, que tots plegats puguem passar un bon dia de germanor amb les vostres famílies i acompanyants i també amb totes les concurrències de socis i de sòcies que s'han afegit a la festa i que tots plegats en som 205.
Bé, acabo reiterant el nostre agraïment a les institucions que amb el seu patrocini i col·laboració econòmica fan que sigui possible aquesta festa, que no es desmaien i la puguem continuar per molts més anys. Agraeixo també als acompanyants de la Junta i socis voluntaris per la seva voluntat i perseverança, que entre tots fem un bon equip per realitzar-la, i a l'Ajuntament i millor dit a les persones que formen el govern municipal, que aquest any també els hem fet treballar per en taula amb el poliesportiu de Can Delfí, que ens hi donen suport. Moltes gràcies a tots. En Pere i l'Àngel i el Gualtre, em sembla, havia vingut ajudant-nos. O sigui, aquí treballa tothom. Més van oferir ells. A tots vosaltres que esteu aquí i els que després vindreu al dinar de Camaró, moltes gràcies per la vostra participació i que entre tots aconseguim una bona festa de la gent. Moltes gràcies.